Atenció, ladies and gentlemen, connectem en directe des d'un punt candent, Mesetaris 1, Alcoians 0. Perquè ens ha passat una cosa molt curiosa així en el pàrquing. No sé si en els pàrquings de Madrid es dona aquesta situació de que quan tu tens un pàrquing en una comunitat pots gastar el que et doni la gana. No sé si n'hi ha algú que pugui confirmar-ho. Total, que nosaltres tenim el cotxe així davant aparcat i aquestes són dos places, vol dir que n'hi ha una davant i l'altra plaça està darrere. Pues bueno, el veí de davant mos va deixar la seva plaça i la nostra és la de darrere. Total, que jo ahir toque per telèfon i efectivament era mesetari i li vaig dir, escolta, que has aparcat tu cotxe i no es la plaza que a tú el pertoca. Diu, no, en la última reunión de vecinos dijimos que aquí cada uno, que cuando llegara, que fueran aparcando. Claro, vull dir, jo tinc una plaça i en la última reunió de veïns van dir que sí, cada un que aparcara quan li donarà la gana. Jo no sé si en la vostra comunitat de veïns vos passa a vosaltres el mateix, que cada un quan arriba aparca en una plaça. Mesetaris 1, Alcoians 0.